Mentre Catalunya celebra la seva diada nacional i els nostres polítics d'ací, els polítics de dreta i d'ultradreta, no fan més que posar pals a les rodes allà on no convé, o almenys no els hauria d'importar, la societat valenciana es troba preocupada per la gran quantitat de desnonaments que encara es produeixen a les nostres comarques. Sobretot perquè sabem que els bancs s'han beneficiat, i molt, de la seva mala praxis i de les lleis que els ho han tolerat. I per aquesta raó han de donar solucions a les persones que es veuen forçades a abandonar les seues vivendes a mans dels fons Voltor. Els guanys ultramilionaris que es fan a cada exercici no poden anar a parar únicament a les butxaques dels banquers. Si les pèrdues les hem subsumit entre tots nosaltres, els guanys hauria de ser el mateix.